Jo vaig triar aquest centre per proximitat a la ciutat de Barcelona. Jo vaig trobar un centre que et permetia fer moltes rotacions aquí mateix i, a més, amb un servei molt jove, amb moltes ganes de créixer. Estem a l'Hospital Sociosanitari, és un dels tres amb més activitat de tota Catalunya. Tenim totes les unitats i som una petita gran família i us recomano venir aquí a fer geriatria, que és l'especialitat que dignifica el final de la vida de les persones. Estudié enfermería en la Universidad de Valladolid y escogí este centro porque es un centro pequeño, pero aún así se hacen 1.400 partos al año y por mi experiencia de año y medio he podido ver que las maternas tienen mucha autonomía y estoy aprendiendo mucho. Jo estic d'acord amb el que ha dit l'Anabel, jo també vaig escollir aquest centre per al número de parts de l'any i al ser només un resident de ginecologia per any tenim molta autonomia i ens deixen intervenir a totes les cirurgies que volem. Jo vaig triar fer la residència aquí perquè som un grup de molt pocs residents dintre d'un servei molt gran en comparació, que fem molta mà des del principi, que fem moltes coses nosaltres, i dintre d'un servei amb unitats de referència a nivell de Catalunya, com és la carcinomatosi o els problemes de colon o d'hepatobilio. Es un hospital que tiene el tamaño perfecto para hacer medicina interna porque no es muy grande, con lo cual el papel del internista es mayor y a la vez tiene suficiente número de pacientes con pocos residentes por año para mejorar tu formación. Vaig triar aquest hospital pel gran volum d'intervencions que tenia i em vaig trobar en un centre amb molt bon ambient i ens hem sentit molt ben acollits des del principi. A més, som un centre de referència a nivell d'anestèsia locoregional, que és un camp en auge en la nostra especialitat. Realment recomanaria venir aquí. Jo vaig triar aquest hospital perquè és un hospital de nivell 2T, petitet, però amb una alta pressió assistencial, que això et fa veure tot tipus de patologia molt complexa. A més, som pocs residents i això et fa ser un mes de l'equip en tot moment. I en el nostre cas, el servei de digestiu consta de tot el que necessites per formar-te com un bon digestor. Os animo a realizar la residencia en nuestro hospital, ya que contamos con una UCI polivalente en el cual se maneja un volumen de 18 camas. Además, formamos una gran familia conformada por adjuntos y enfermeras que tienen muchas ganas de enseñar y el gran apoyo que tiene el hospital con respecto a ida a congresos y cursos de formación. Os animamos y os esperamos. Yo elegí formarme en Cataluña y concretamente en el Consorcio Sanitario Integral por la gran diversidad que tenemos de rotaciones y con ello también la alta prevalencia de población geriátrica que hay aquí en Hospitalet y con ello la diversidad cultural, por lo que nuestra formación es bastante completa. Nosotros sobre todo nos formamos en lo que es el sociosanitario y por lo que sobre todo destacar el buen ambiente que hemos tenido durante todos estos dos años, el trato que hemos tenido por parte de los compañeros por las rotaciones donde hemos estado y con ello pues que nos han acogido como uno más del equipo. Así que os animamos a todos los futuros residentes de enfermería de geriatría a que vengáis a formaros con nosotros en el Consorcio Sanitario Integral.